Ei, som tots, que no falta ningú. Bé, doncs bona tarda, eh? Els guapos, us heu posat davant? I les guapes també, oi? Bé, doncs bona tarda. I una cosa, avui sabeu que es fa la presentació d'un llibre, això heu vingut, eh, que sigui? A mi m'han encomanat que faci la benvinguda amb una cançó. I no vaig, que fora, eh? Us vull sentir. Els que esteu fent les copes de Nadal, també ens vull ajudar, si voleu, eh, diu. D'aquest bonic llibre. Aplaudiment per nosaltres, sempre tant que és que jo, eh? Gràcies. D'aquí una estona us continuaré donant la tabarra. Doncs benvingudes a tots i totes. Moltes gràcies, Carles Cuberes, animador de l'AMAPEI, per haver començat aquest acte de presentació d'un llibre i un disc, que és aquest. Aquí tenim el llibre i el disc, que podeu veure en, de forma ben repetida. És un material que no l'han fet ni el Carles, ni jo, ni en Cinto, ni en Pitu, sinó que l'ha fet la Maria. I l'ha fet la Marta, que ara no hi és, perquè és una mestra que ve de Sant Iscle de Vallalta, d'una escola que es diu Escoles d'Aigua, de Sant Iscle de Vallalta, i que l'han fet dintre de l'aula. Com podeu comprovar, és una obra col·lectiva feta per centres educatius de primària i secundària, en aquest cas d'arreu de Catalunya. En concret, són 46 centres educatius de 39 pobles diferents que han participat en una cosa que es diu Concurs de Podcast Contes del Món, i que és una proposta educativa que consisteix, a nivell molt simple i molt material, en escriure un conte o adaptar-lo, ja pot ser un conte popular, un conte tradicional o de creació pròpia, escriure, adaptar-lo, gravar-lo en MP3 i dibuixar-lo. És una iniciativa en què pretenem que la comunitat educativa catalana retroalimenti la cultura popular de tradició oral, allò que tots i totes doncs, hem fet alguna vegada, no? Que és explicar a l'orella d'aquella persona que tenim ben propera aquelles històries que ens passaven als nostres avis, als nostres avantpassats. Una tradició que potser abans la teníem molt més a mà, perquè teníem molt més temps, i que ara amb aquestes noves tecnologies, i tenim tots molt menys temps del que teníem, doncs anem perdent una mica. Nosaltres diem que amb aquesta iniciativa doncs afavorim el coneixement significatiu d'altres realitats socials, d'altres pobles, i també afavorim la cohesió social dels nostres barris. En 2.000 programes i en 32 anys, el que ha tingut de positiu, i aquí el Pitu també de coneixença fa molts anys amb docència a la universitat, ens ha passat una cosa molt agradable i molt òptima a l'última dècada, és que vam poder començar a passar programes, diguem-ne, fets per nois i per noies, amb un projecte radiofònic que es deia L'Altra Ràdio a l'Escola, un programa de 50 minuts, dos temporades, i a l'última temporada, que d'aquí ve el lligam i la relació aleshores amb la gent del Com Soc i amb la Mia, que també feia ràdio a Ràdio 4, vam convocar un concurs de podcast que es deia Sentits en 2 minuts. La idea era que les escoles catalanes, amb un parell de minuts, poguessin explicar qualsevol cosa que tingués a veure amb qualsevol àmbit. Sentit en 2 minuts. Bàsicament, el món dels sentits, però com el món dels sentits és tan ampli, cadascú podia explicar el que volgués. Jo sóc mestre. I he treballat a escola 25 anys, amb nens com la Maria, com la Laia, i m'ho he passat molt bé. Ha sigut una de les èpoques més felices de la meva vida, treballar amb nens. Vaig tenir l'oportunitat, fa 6 anys, de treballar al Departament d'Ensenyament, com molt bé deia el Damià, i en aquest canvi se'm va permetre fer una feina tan bonica com incentivant els centres escolars de primària i de secundària a fer programes de ràdio. Aprendre a parlar davant d'un micròfon és tan important i ens estem adonant compte de les millores que els nois i noies hi ha quan activen aquesta part del pensament de la construcció del discurs. Per això iniciatives com aquestes de anem a explicar un conte i el anem a gravar són tan importants en el món educatiu i si ho fa una entitat que col·labora amb l'educació, encara molt més. Perquè d'aquesta manera queda ben palès que la
obligació, la responsabilitat de l'educació no és només de l'escola, sinó no és només de la família, sinó de la societat en general. Ara seria el torn, doncs, de descobrir una mica quina és la feina que hi ha darrere de cada conte, de quina és la feina que hi ha, en aquest cas, darrere d'un conte que va néixer a l'Escola Dones d'Aigua de Sant Iscle de Vallalta. I per això tenim a la Marta Obrador i a la Maria Conesa, que ens explicaran una mica la feina que han fet. L'escola està al Maresme, a peu del Montnegre, i vam descobrir coses de prop nostre, no? El Montnegre, el bosc, la riera que passa per allà, i personatges típics del poble de Sant Iscle, i els vam afegir tots al conte. I vam crear un conte repetitiu basant-nos en un conte popular que ja era de per si repetitiu, no? Vam crear els nostres personatges i entre tots vam escriure'l i després el vam gravar. A poc a poc, en grups de dos, van anar gravant-lo amb l'ajuda del mestre d'informàtica, que ens va ajudar molt en aquest cas. També ells mateixos van crear els sons que volien que sortissin en el conte. L'Esquirol de Sant Iscle va demanar maduixes. Hi havia una vegada un pagès de Sant Iscle de Vallalta que conreava maduixes. Un matí de maig, un esquirol va aparèixer a l'hort i li va demanar maduixes al pagès. Pagès, no em voldries pas donar unes maduixes, que tinc molta gana? I el pagès li va respondre, si em portes una regadora, sí. Aleshores, l'esquirol se'n va anar a trobar la floristeria del poble i pregunta a la senyora florista, senyora florista, em dona una regadora? Però la senyora florista li va contestar, si em dones una prestatgeria, sí. L'esquirol va decidir anar fins a la fusteria i li preguntar al fuster, senyor fuster, em dona una prestatgeria? I el fuster li respongué, si em dones fusta, sí. El pobre esquirol estava desesperat, no sabia què fer, la panxa ja li feia mal de tanta gana que tenia. Aleshores, l'esquirol se'n va anar a veure el Montnegre, li explicà què passava i li va preguntar, bosc del Montnegre, em dones fusta? I el bosc va contestar, si em dones aigua, sí. L'esquirol va pensar que no seria difícil trobar aigua si li demanava la riera. Riera de Vallalta, em dones aigua? La riera no s'immuta. Si tu em portes unes pedres, sí, va respondre. On podria trobar l'esquirol pedres per la riera? Cada cop més preocupat, perquè no aconseguia de posar remei al seu problema. L'esquirol anà al poliesportiu del poble. Poliesportiu, em dones unes quantes pedres de les que tens pel voltant? Si tu em portes unes pilotes, sí. Tipifart de tantes anades i vingudes, el pobre esquirol se'n va anar a trobar a l'escola i allà va preguntar, em doneu pilotes? A la fi, quan ja començava a pensar que es moriria de gana, els nens i nenes de segon li van donar una pilota de futbol i una pilota de bàsquet. L'esquirol va quedar molt content i fent saltirons pel poble anava dient, pilotes em donaren els nens i nenes de segon de l'escola Dones d'Aigua. Pilotes vaig donar al poliesportiu. El poliesportiu em donà pedres. Pedres vaig donar a la riera de Vallalta. La riera de Vallalta em donà aigua. I aigua vaig donar al bosc del Montnegre. El Montnegre em donà fusta. I fusta vaig donar al fuster. Al fuster em donà una prestatgeria i una prestatgeria vaig donar a la florista. La florista em va donar una regadora i una regadora vaig donar al pagès. I el pagès va acabar dient, em va donar maduixes. I així va ser. El pagès va agafar unes quantes maduixes del seu hort per l'esquirol. L'esquirol va quedar molt agraït i tot content va marxar a menjar-se-les totes. Jo personalment vaig veure que participar en una cosa així, posant una mica la nostra feina o la nostra professió al servei d'aquest projecte, també ens donava l'oportunitat de, doncs, de donar una sortida, una mica amb la línia del que heu anat dient, no? Una altra sortida més a una feina que ja s'ha fet, doncs, des d'aquesta base, que habitualment som persones que treballem, bueno, anem molt amb els nostres projectes i això, doncs, en el meu cas i a tots la resta també ens va permetre, doncs, connectar-nos amb una miqueta amb el món escolar que
i aquesta feina que anàvem fent, no? Llavors, una miqueta, el que hem fet és posar en escena, evidentment cadascú amb de la seva forma i utilitzant els recursos. Jo, doncs, personalment, em dedico molt més a fer espectacles musicals, per tant, l'espectacle concretament està molt farcit i molt amanit amb cançons, amb música, també perquè entenem que la música moltes vegades és un element que ens ajuda a mantenir l'escolta, que l'escolta sigui més activa, a moments també de participació, i això també facilita, doncs, el fet de poder estar 45 o 50 minuts asseguts escoltant contes, en el cas d'aquest espectacle, no? Doncs potser podríem acabar, Carlos. Què? Ja m'estàs donant feina, eh? Home, és que ja que et tenim aquí i ho fas tan bé... Què podríem fer? Una cançó. Una adeu? No? Bueno, sí, podem fer una adeu. Sí? Sí, clar. Ai, adeu, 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 ai, adeu.